Molt bon dia, us saludem a aquesta hora del matí, un dia més des de Ràdio Vilafranca, des de Penedès Televisió, en aquesta estona de Rambla, aquesta mitjoreta aproximadament de conversa, de tertúlia, de posar-nos una mica al dia del que pot passar o del que ha anat passant, i ho farem com sempre amb tres persones que ens acompanyen, convidades habituals d'aquesta Rambla. Començarem saludant-los, després com sempre també repassarem aquestes portades dels diaris d'avui. Xavi Montoliu, moltes gràcies, molt bon dia per acompanyar-nos una setmana més. Laia Paretas, també molt bon dia per ser amb nosaltres, moltes gràcies. I ara Jorge Mandi, també moltes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia. Un dia més, una setmana més en aquesta Rambla, avui 26 ja de juny, per tant doncs també encarant aquesta recta final del sisè mes d'aquest any, a les portes també de l'estiu. Abans en parlàvem, gent que ja ha aprofitat, no?, aquest pont una mica llarg, a les portes de les vacances i a les portes de moltes coses, que ara també anirem parlant, perquè algunes d'elles les veurem tot seguit en aquestes portades. Comencem amb el primer diari que hem triat avui, en aquest cas el Periódico. El titular en gran és per aquest primer pacte d'estat, fa referència a aquest acord que s'anunciava ahir per la renovació d'aquest Consell General del Poder Judicial, després de 5 anys en aquesta situació d'interinatge o de provisionalitat, o diguem-li com vulgueu, però sembla que s'avança d'alguna manera en aquesta renovació. Veiem una altra de les portades que hem triat avui, en aquest cas hem anat al diari Ara. El titular en aquest cas seria: PSOE i Partit Popular acorden la renovació del poder judicial després de 5 anys i mig. I la fotografia en gran en aquest cas és per Julian Assange. Recordem que ahir també es va fer públic, es va donar a conèixer l'acord al que havia arribat amb la Fiscalia dels Estats Units per reconèixer-se com a culpable i, per tant, a canvi de que ja ha fet els anys de presó que li tocaria, doncs poder sortir en llibertat. Veiem una altra de les portades que hem triat avui. En aquest cas hem anat a buscar també un dels diaris que es publiquen a Madrid, El País. El titular és fi del bloqueig judicial. La fotografia és per aquest acord entre els representants del PSOE i del PP, amb la mirada vigilant també de la Comissió Europea, i per tant doncs destacant també aquest pacte per la renovació del Consell després de 5 anys. I hem buscat també un altre dels diaris que es publiquen a la capital de l'Estat, en aquest cas El Mundo. Serà, el titular diu: la Unió Europea vigilarà la despolitització de la justícia després de que tant PP com PSOE hagin cedit. Per tant, doncs, tots dos, en aquest cas també es posa aquest èmfasi en la desjudicialització de la justícia, una paraula una mica complicada, tot i que l'hem utilitzat molt aquests darrers anys. Una mica ja es preveia, després de que ahir a la tarda es conegués, no?, aquesta notícia, aquest acord oficial, aquesta posada en escena, no?, de l'acord al que s'ha arribat, que seria un dels temes de les portades. El que caldrà veure és realment com s'acaba concretant aquesta suposada despolitització de la justícia, perquè al final, ahir també hi ha algunes reaccions que es donaven a conèixer per part d'altres formacions polítiques, moltes acabaven reconeixent, bueno, és un acord al que han arribat el PSOE i el PP, els altres ni allò ni pinten ni fan res en aquest acord. Per tant, al final, despolititzat, però també potser d'aquella manera. Bueno, no? També era una necessitat de fer d'estadista, no?, del senyor Feijó, no? D'alguna manera també, en tot el que té dintre, doncs, donar aquest pas en posicionar-se com una alternativa a nivell de real, no?, de un líder que pot governar l'Estat en un moment donat, no?, perquè d'alguna manera, doncs així, d'alguna forma, jo penso que per ell, o per ell com líder del propi partit, doncs era un pas que el tenia que donar per marcar una mica territori enfront al Madrid districte federal, no?, tota la història que té allà dintre. Això és un pas. I a partir d'aquí, bueno, sempre hi pot haver opinions, no?, que falta el poder, diríem, autonòmic o nacionalista representat amb aquest 10-10, no?, 10-10, aquest empat, no?, a nivell de la tipologia del poder judicial, dels jutges aquests que ho conformen. Però bueno, ja es comença per alguna cosa, no?, a partir d'aquí, que sigui Europa que digui vigilar la feina que d'alguna manera tenim que tenir aquí dintre, doncs, solventada, és una mica fort perquè
possiblement a la ciutadania en general se'ns escapa una mica tota aquesta història, no? Però, home, fa pensar que és un tema que no anem bé com ha estat, no? Tu solet no ho saps arreglar i han de venir el papa o la mama a vigilar-te una mica que facis de les coses, no? Bueno, al final es posa de manifest una cosa que ja es va veure als resultats de les eleccions europees, que és que la resta de forces han quedat diluïdes en res, no? I que torna al bipartidisme clàssic, que és al final el que acaba manant i condicionant no tot, no? I llavors amb aquest acord PP-PSOE es demostra una vegada més que s'enterràveu, no? Que hi havia aquestes alternatives tant a l'esquerra com a la dreta i que tornem a ser aquí, tornem a tenir la força, no? Per decidir com van les coses a aquest país. I a més el resultat és molt conservadors, una mica menys conservadors, no? Vull dir que al final caldrà veure quines són les decisions i de quina manera actua aquest Consell General del Poder Judicial. I el que veia ahir d'entrada ja era que alguns d'ells ja feien declaracions, que ja és una cosa esperpèntica, no? Que un jutge agafi un micro, no? I es converteixi doncs, en tertulià o en... Bueno, però ho hem anat normalitzant, sí, també. Sí, sí. No? És una situació que d'alguna manera s'ha anat normalitzant, que els jutges siguin protagonistes moltes vegades de situacions que potser no els hi tocaria. Sí, sí, jo estic d'acord en que jo crec que una bona part de la politització de la justícia és també culpa nostra, és a dir, és culpa de la societat, dels mitjans de comunicació, dels tertulians, perquè el fet de suposar o pressuposar que un jutge té una ideologia política en si mateix és una cosa sinistra, és a dir, és una cosa, diguem-ne, totalment contra democràtica, perquè sabem que un dels tres pilars, no, dels quatre pilars de la democràcia és justament la separació de poders. Sempre que surt una sentència ja hi ha un analista, un periodista, un polític, bueno, aquest jutge ha fet aquesta interpretació progressista, conservador. A mi em sembla realment macabre, no, el fet de pressuposar. Per què? Perquè un jutge és un ésser humà, és una persona. No sé si és possible, aquí això els psicòlegs o els neurocientífics potser podrien dir-nos si és possible que una persona, un ésser humà, posés entre parèntesi en un moment donat, en el moment de jutjar un fet, doncs tota una sèrie de creences o d'idees que pugui tenir sobre el món, sobre la vida, sobre les persones, no? Si pogués ser, doncs jo aplicaria aquests mecanismes, no? Si no pogués ser, doncs evidentment insistiria a través d'algun mecanisme en què els jutges, en la seva formació, per exemple, bueno, tinguessin encara més inputs de que realment han de deixar de banda en la mesura del possible, perquè posem-nos en el lloc d'ells, no? És a dir, tu ets un jutge, tu estàs jutjant uns sabem que la lletra de qualsevol llei és interpretable. Bueno, fins a quin punt faràs un esforç? Ahir hi havia un membre del Consell General del Poder Judicial que si li pressuposa conservador, és que a mi, de veritat, això, quan diuen aquestes coses, que li van fer una entrevista i van dir, bueno, vostè ara, conservador, tal, contra la sentència de l'amnistia i tal, de l'amnistia. I va dir una cosa que jo me la crec. Va dir, mira, vosaltres diu això, diu, però jo cada dia estic veient en les sentències i en els vots, no, que es configura en els tribunals i en les institucions judicials, que moltes vegades un jutge que se li suposa o pressuposa conservador progressista, els altres li convencen amb un argument i canvia el seu vot, no? Jo crec que hauríem de posar en valor això i el fet de que reinsistir tant de que no, perquè el PP no vol, perquè vol perdre la majoria conservadora. El PSOE vol que siguin els polítics perquè té por. Al final, les associacions judicials és una minoria. Em sembla que no arriba ni al 5% de jutges que estan associats a associacions. La gran majoria són jutges sense cap afiliació coneguda. Val? Però posem-nos en el seu lloc, és a dir, siguem jutges per un moment, nosaltres seríem 100% neutres, hem de fer l'esforç, però amb tot això vull dir que el fet de dir no, a mi em sembla, en aquest cas sí que crec que la posició del PP és una posició molt més concordant amb la independència del poder judicial, perquè diu, escolta'm,
Si són independents, realment, deixem que siguin independents. Els altres diuen, no, no, perquè és que la majoria sou... Són conservadors. Avui en dia, i d'aquí 10 anys, com ho sabrem? Mm. És a dir, que crec que això és un discurs que estem insistint, els discursos influeixen també en els fets. També està bé. Jo al fil del que deia ella, no per debatre temes, diu, ella ha apuntat així d'una forma molt... el tema de grans blocs, no? Perquè el poder de... És que realment, si analitzem com està la situació política i per dreta i esquerra les qüestions que estan passant, la fórmula de grans blocs que puguin posar-se d'acord en moments puntuals i d'estat és fonamental, perquè si no, no avancem. I si ho traslladem aquí a casa nostra, vull dir, no és dolent, sota el punt de vista del centrisme o digue-li com tu vulguis, no és dolent, perquè per la dreta està passant coses, entenc, bastant greus, i per l'esquerra diríem, bueno, doncs d'alguna forma també hi ha una qüestió que no s'avança, no? Però és que el debat... No, però ho deia que, com apuntava ella, com no ha fet una crítica, però diria, tornem aquí, que dos partits de centre... Bueno, perquè la Constitució... Bueno, perquè sempre són els mateixos. Sí, però realment arriba un moment que aquí a Catalunya, doncs, no avançarem si partits que no són, diríem... en fi, que no són d'extrems, no? Amb plantejaments, ja no digui identitaris, que això és més per debatre, sinó, diríem, de pensament econòmic i tal, que no, si no es posen d'acord, no avançarem, perquè... Sí, però és que és la Constitució qui preveu això. Bueno, és a dir, no és que el PP i el PSOE... No, però jo apunto... Diu, hi ha d'haver-hi una majoria de la Càmera. El debat sí, és previ, no. El debat és que la Càmera ha de tenir poder sobre això... Aquest és el tema. No apuntava per aquí, apuntava pel sentit de... Pel tema de si és bo que hi hagi partits moderats de centre que dirigeixin... Arriba un moment que en política, quan hi ha tants partits i es dinamita tant, la gent també al final vota perquè, mira, li sembla que aquell senyor no sé què diu qualsevol bajanada i està molt bé, i a partir d'aquí no són vots útils del meu punt de vista o corrents que d'alguna manera estan en contra inclús d'un govern democràtic avancen, és perquè estem minvant la teòrica democràcia que ens hem donat tots, no? És una mica sota aquest plantejament, perquè si ho traslladem aquí a Catalunya, que també podíem ja anar cap aquí... Sí, també n'hem de parlar. A Catalunya el que passarà és que, bueno, si sota el meu punt de vista i obro una altra porta cap aquí, és o la corrent independentista fa o torna a fer allò que va fer el Junts pel sí, no sé què... perquè fa uns dies, 3 setmanes o 4 setmanes vas venir, jo pensava que tindríem sí, govern. Xavi, però per doncs no tindrem el govern. Jo crec que estàvem parlant, del tema de l'acord d'ahir. Bueno. Sí, el que passa que he introduït sí, un nou tema. Sí, el contingut... Jo he introduït un altre tema, bueno, perquè és molt... Sí, també en parlarem. El contingut d'ahir, s'ha de llegir l'acord i un dia, escolta'm, estic d'acord, no estic d'acord, fins a quin punt, no? És a dir, jo crec que és un acord bastant... absent. És a dir, en primer lloc, sí, reforcen la majoria, diuen, escolti'm, a partir d'ara ha de ser 3/5 parts perquè no hi hagi aquests trepitgeus entre partits, i en segon lloc, deixen al mateix Consell la... potestat de nomenar jutges. I de veure solucions de reforma. És que és un bon acord, no? S'ha de mirar el contingut de les coses a banda de veure si és un partit, si és un altre... Perquè pots estar d'acord a vegades amb un partit d'esquerra, amb un altre partit de dretes, i al final què és el que ens interessa a la ciutadania? Ens interessa veure si des d'avui la maquinària judicial està funcionant millor o no, no? Bàsicament, perquè tenim feina enrere, tenen des de fa 5 anys, no? De temes ordinaris, no? Que de manera, bueno, estem... No, respecte al tema que introduïes això de centre, sí, evidentment, que pactin sempre els mateixos i que hi hagin grans majories dona aquesta estabilitat, no? Econòmica, política, el que sigui. El que passa que, si sempre són les mateixes majories, al final acaben constituint aquest estat que tenim, no? Que és que sempre han manat els mateixos i s'han pres determinades decisions poc democràtiques o poc transparents perquè no han tingut en compte el conjunt de la diversitat del país. I després que la perpetuació constant al poder d'unes forces polítiques ja veiem com acaba.
ho hem vist a Catalunya, ho hem vist a... Vicis, no? Totalment. De treball, per tant, jo, Laia, aquests moviments de que surtin altres formacions polítiques, jo crec que, evidentment, contribueixen a una regeneració del sistema i que tots aquests partits que s'han anat perpetuant els anys doncs diguin, escolta'm, és que no ho podem fer sols, per tant, tenim la necessitat de pactar amb gent, per tant, no podem fer les coses com sempre hem fet a la nostra manera. Bueno, abans era diferent, les joventuts dels partits clàssics, teòricament era la regeneració dintre del propi partit. Sí, ho deixo aquí, eh? Vull dir que les joventuts de, no sé, d'Esquerra, les joventuts del seu moment, tal, bueno, no sé si eren molt joves o no joves, però el pensament potser era diferent, altre tipus de partit. Jo no parlo de... A mi l'Esquerra sempre m'ha agradat molt. No hi diràs, home, tu, sí, a l'Esquerra sempre m'ha agradat molt, perquè realment és representa el que representa i és totalment necessària perquè el que apuntant a aquest tema, però clar, a vegades passen altres coses, hi ha extremismes d'un altre caire que neixen per la manca, diríem, de lideratge, d'alguna forma, derivat d'aquest no acord entre posicions que són, almenys, no són iguals, però poden debatre temes d'interès general. Jo apuntava per aquí, no? No, jo el que volia... És a dir, jo... Em sembla molt bé que t'agradi l'Esquerra, jo també dic el que no, m'agrada a mi. Jo en un... Que m'agradi l'Esquerra com necessària per anar avançant. Bueno, per això, perquè és la que defineix una mica el benestar i la dignitat ara, de les persones. Jo amb això no estic dient, el que estic dient, és dir, m'agrada que hi hagi... perquè, bueno, d'alguna manera, doncs els temes socials es miren d'una altra forma, vull dir, evidentment es fan uns plantejaments diferents, i aquí sí, ho compro, no? però clar, l'altre tipus de bueno, són coses que... Són, un equilibri. Sí, un equilibri, no? Ara, a mi ja m'agrada que hi hagi un govern fort. Que sí, que evidentment qualsevol persona... no només és legítim que tingui la seva idea política, sinó que ha de tenir la seva idea política. No? En el meu cas, per exemple, en el 90 i molt per cent dels casos voto en blanc. És a dir, vaig a votar perquè crec en la democràcia, però voto en blanc. Un altre dia podem debatre per què votar en blanc, no? Notícia, avui. No, ho dic perquè... Aquests mesos, quan repetim eleccions... No, perquè no és el mateix, ja sé que sobre això hi ha molt de debat... Faltaves tu, veus? No és el mateix votar en blanc que és abstenir-se, no? Jo crec en el sistema i en la democràcia, però voto en blanc per raons que podem un altre dia debatre. Si no es podia venir a la tertúlia si votaves en blanc... No. Ho dic perquè vull que deixi... Per deixar clar això, perquè vull dir una altra cosa ara. El que vull dir és que... respecto la teva opinió, però no l'acabo de veure, perquè al final, si estem en una democràcia multipartidista i plural, escolta'm, de la mateixa manera que acceptem quan guanya un partit, d'on ho vulgui aquí, d'extrem alt que sigui, doncs, bueno, quan hi ha dos partits que tenen, entre els dos sumen, no? És igual el color del partit, no? Però sumen una gran majoria per poder arribar a un acord d'aquesta mena. I després, jo també en el seu moment veia molta esperança en els nous partits, siguin del color que sigui. I de fet, ho poso com a exemple... Però no cal que siguin nous, matiso. Poden ser partits que no siguin tan majoritaris. Però, per exemple, jo justament amb els meus alumnes que a la universitat, que sempre són escèptics, no? Diuen, bueno, tot això que tu expliques està molt bé, però al final són els polítics. Dic, no digueu això, perquè això ja s'ha demostrat, com a mínim a Espanya s'ha demostrat, que qualsevol persona ciutadà pot arribar a ser ministre, ja no només diputat, ministre, no? O alcalde. Ja sempre els hi poso, perquè la Universitat de Barcelona, dic, mira, aquesta ciutat, l'alcaldessa, quan estava a la Colau, era una persona que havia estudiat a la meva facultat, jo la coneixia, i va arribar a ser alcaldessa, i molt poc de ser ministre, no? Per tant, estic d'acord en que, ostres, quina democràcia més ben parida que una persona normal del carrer pot arribar a ser ministra, no? Què ha passat amb aquests partits nous o reformats? Que ells mateixos no han sabut gestionar això. És a dir, han desaparegut ells. Ningú els ha fet desaparèixer. Jo discrepo, és a dir, Irene Montero va poder ser ministra i no va desaparèixer per voluntat pròpia, sinó que tenia gent assetjant-la cada dia a casa seva. Amb ell. No, però no va ser la seva companya però la pressió que rebia aquesta persona... Sí, evidentment. Però no van ser els PSOEs i els PPs. Jo crec que de la mateixa manera que ara amb Pedro Sánchez hi ha aquesta persecució... ahir ja parlaven del germà, de la dona, tot això, hi ha unes forces que no necessàriament militen en determinats partits polítics que matxaquen
a segons quines persones. I amb l'Irene Montero i amb el Pablo Iglesias se'ls va matxacar a casa seva cada dia amb gent plantada allà al portal, insultant-los i increpant-los. Sí, la va fer fora la seva companya, però una mica també aquests poders de l'Estat que evidentment no volien aquesta dissidència política. Segur. El que passa que el que apuntàveu per aquí, hi ha una hi ha massa política, la política és massa mediàtica. Estem instal·lats amb una necessitat de titulars cada dia, i vinga, i som-hi, que si el rojo vivo, que si el rojo azul, que si no sé què, no sé quan. La Sexta ha fet molt de mal. Bueno, no, sí. Bueno, la Sexta, bueno, jo dic en general estem instal·lats amb un tema mediàtic i realment... Vivim en una societat totalment, exhibicionista total però, i mediàtica. Però la feina de governar és una altra història, no? És governar en silenci, agafar doncs, responsabilitats i d'això doncs, no es parla, no? En fi, hem construït un món, una mica un circ mediàtic, en general... Bueno, però també és veritat que abans he fet una crítica als mitjans de comunicació, en els que en part m'inclou, no? Però ara també vull defensar el fet de que tant de bo els mitjans de comunicació puguin seguir des de les locals fins a... vull dir, amb força, perquè amb tota l'escombreria que hi ha a internet i a les xarxes, has de tenir uns referents i dir, escolta'm, sobre aquest tema, sobre les vacunes, realment, qui em pot dir la veritat? Bueno, doncs els mitjans de comunicació, és un exemple, van fer un esforç en dir, escolta'm, aquí hi ha unes recerques científiques, aquí hi ha unes... No, és a dir, l'altre dia em sembla, li feien una entrevista, no sé si era el director d'un diari important d'Estats Units, no sé si era el Washington Post, i deia, és que amb la muntanya d'escombreria que hi ha a internet, els mitjans de comunicació són els únics que ens poden, els professionals. Per tant, ha d'haver-hi uns diners, ha d'haver-hi una gestió, ha d'haver-hi... És a dir, que sí, la Sexta, la Primera, no, tots els que... Però al final però, és... Els... Ara, bueno, ja canvio, m'agrada anar canviant de país, no? Estats Units. Ara depèn de la cantant aquesta senyora, a veure qui vota el Biden o vota el tal, qui guanya les eleccions als Estats Units, la Taylor Swift aquesta famosa i tal, resulta que sí. Bueno, és la que pot moure el PIB del país. Vull dir que d'alguna manera dius, bueno, ja s'està arribant, i ara sembla que el Trump no s'ha centrat una mica, però està una mica més contingut, no?, darrerament, no?, perquè, bueno, en fi, al final... En fi, que el líder de Foo Fighters va dir que feia playback als concerts, la Taylor Swift, vull dir que també dins la indústria musical està... També peguen entre ells. Ha vingut, de vacances ha vingut fort, l'últim acudit és que diuen que els debats de... Ho fa bé. Els debats presidencials entre el Biden i el Trump diuen que faran descansos, diu, perquè tenen la pròstata ja massa gran. No estem derivant avui. Tampoc la democràcia dels Estats Units em semblaria referent. Jo faria menció a una entrevista que vaig escoltar al senyor Artur Mas, expresident. I ha sortit. Ha sortit el tema. No, ho dic perquè li va posar molt de seny en el sentit de dir, bueno, a mi el que m'agradaria és el que m'agradaria, però la realitat és la realitat. I d'alguna manera no és perquè ho digui ell, però és veritat que si tornem a eleccions i no hi ha un acord entre Esquerra i Junts per anar junts, o no sé, Junts, o no sé com es digui, l'agrupació de plegats... Ens estan prenent totes les paraules. Aleshores, doncs, estarem igual o pitjor el desembre. Vull dir, no, estarem sense el govern aquí i vinga, i posant-li mesos, no, el tema, no? Vull dir... De fet, ens queden uns 5 minuts i jo també volia tractar una mica aquesta qüestió, perquè, de fet, avui es farà aquest ple que servirà per posar sobre la taula, constatar que no hi ha cap candidat que pugui tenir majories per... Bueno, presentar-se si podríem presentar, aquest és un altre tema que també podríem discutir, però tots dos possibles han dit que no es presentaran i per tant, s'obre o comença a córrer el rellotge amb el termini, em sembla que és el 26 d'agost, si no, a finals d'agost. Finals d'agost. Estarem pràcticament en festa major i nosaltres ja no ens... ja no ens importarà. Ja no ens interessarà gaire, però... ja ens avisaran. Ja ens ho diran. Però, en tot cas, a finals d'agost s'acaba el termini perquè hi hagi realment algú que pugui presentar-se aquesta investidura. És veritat que a vegades el que es diu, el que s'acaba fent, no només en política, sinó que en tota la vida, doncs a vegades has de canviar de parer o de recondicionar el que havies dit, però sembla que tal com estan ara les coses, l'única possibilitat
una mica real sobre la taula és que repetim eleccions, perquè... Tant de bo canviem d'opinió. Perquè aquesta és una altra cosa, no? És a dir, que es critica, no? No, aquest és que no ha sigut coherent. Escolta'm, el dret al canvi d'opinió... També hi és. Per una conjuntura... O justament, per mi, és una virtut, perquè mostra una flexibilitat de ment, mostra un pragmatisme, no? No dic només en aquest cas. I després també crec que quan... Bueno, s'ha demostrat una mica recentment que quan els partits estan així una mica com decapitats, és quan al final s'enganxen a la solució pragmàtica. Recordem, no?, a l'abstenció final del PSOE, no? Quan el tema del Sánchez, no? És a dir, que al final hauran de dir, bueno, va... La diferència aquí a Catalunya és que Esquerra Republicana és un partit. És un partit de tota la vida. O sigui, d'un partit que no s'ha fet en 4 dies. Quants anys té Esquerra Republicana? El més antic, és el més antic. 90 anys i tal. A partir d'aquí, bueno, té una estructura de partit. I no és una agrupació que s'han fet de diferents corrents i d'alguna manera estan en un procés intern que ja veurem com acaba, que és un procés obert, que tothom no està d'acord i la joventut dins d'Esquerra pensa en altres coses. I els propis dirigents demanen un canvi de dirigent. Per exemple. Els que havien estat dirigint amb el que ara volen fer fora. Bueno, vol dir que, bueno, que tenen un procés allà dintre, que el que jo, si estic en aquesta situació, el que faig és no soroll, passant de tot, vull dir, ja s'ho fareu. Bueno, però estan en focus, perquè són els que poden decidir. No, però bueno, d'entrada, escolta'm, i a partir d'aquí, com jo vaig dir la vegenada fa uns dies, la socioconvergència i tal, que va ser una pel·lícula de terror, però és que a nivell pràctic és que necessitem que algú d'aquest país governi aquest país, no? O sigui, i ja dic que el senyor Puigdemont o és president o no serà res, no? Perquè ho va dir així, no? Però, bueno, no sé, la fórmula... Jo era més optimista fa uns dies, ara veig que tornarem a eleccions i... I que el panorama serà exactament el mateix, o pitjor. Vale. Bueno, caldrà veure-ho, de fet... Això quasi és concloure el... O pitjor! O pitjor! Ja està, ja hem sembrat el futur apocalíptic. Ens queden uns dos minuts i hi havia... Parlem d'algú més... Avui a les portades hi havia la fotografia de l'Assange amb aquest final, no?, també d'aquest... Em sembla que han estat 10 anys, pràcticament, de procés judicial i de batalla jurídica, de tot plegat... I ha coincidit en el temps també amb aquesta aplicació de l'amnistia, no? És que no ens queda gaire temps, si em sap greu, perquè, de fet, tant l'Assange com la gent que s'acull a l'amnistia han de reconèixer una culpa per poder ser perdonats. Això passa en tots els crims, de fet. I aquí no vol fer-ho, no? Pots accedir al tercer... Això, ara sortiria un jurista i em contradiria, perquè no ho explicaré bé, però... Si tu admets la pena... Amb els delictes fiscals, per exemple, passa això. Però amb els assassinats també, no? És a dir, si tu admets... De fet, amb el cas de la Rosa Peral i el crim de Guàrdia Urbana, precisament no poden accedir a aquest tercer grau perquè no hi ha hagut un reconeixement del crim, no? Sí, no, però a mi una cosa que m'ha agradat molt és que, diguem-ne, per sentit comú, és que els anys que ha estat a l'ambassada d'Equador li compten com a presó. Com a presó, sí, sí. Escolta, em sembla que potser si vas a la... Jo no he estat al detall, igual si vas a la lletra no seria així, però de fet en aquesta negociació li han acceptat. Home, em sembla que és... Encara que hagi comès l'il·lícit. Depèn de com sigui l'ambaixada a l'Equador. No, no, bueno, van ensenyar. Fantàstica. Estava amb una... No et fiquis en aquest lío. No, no, però estava... No generarem un conflicte diplomàtic. No, no, però van ensenyar. Estava en condicions bastant precàries. Jo l'he vist per fora i és estupenda, vull dir que... Ho hem de deixar aquí, s'ha creu, perquè hem obert aquest meló i ja no teníem temps de tastar-lo. Que en parli la gent a casa seva. Que en parli la gent a casa seva, que s'ho plantegin. Gràcies a tots tres per acompanyar-nos un dia més. Nosaltres ho deixem aquí. Demà recordin més Rambla, també a la mateixa hora, i els desitgem que acabin de passar un molt bon dimecres.